El monstre de Banyoles. La Banyola la monstre. Explica una llegenda gironina que pels volts del segle VIII hi havia una bèstia immensa que vivia a les profunditats de l'estany de Banyoles. Tenia la pell més dura que l'escorça d'un roure i estava recoberta per unes escates més dures que l'acer. Tenia ales de rata pinyada, acabades amb un unglot de ligot, i una cresta d'espines que li començava al coll i li acabava la cua. Una cua acabada en punta de fletxa. Semblava un animal prehistòric. Us el podeu imaginar, oi que sí? Era terrible! Hola, sóc el monstre de Banyoles. Tu el monstre de Banyoles? Sí, el meu representant m'ha trucat que vingui cap aquí. Això és Canovelles, oi? Sí, però és que tu no em dones el perfil. Com que no? La meva mama diu que tinc dos perfils i que els dos són molt monos. Mira, tinc aquest i tinc aquest altre. No, gracias, ya te llamaremos. Ah, no? Sí. Oh, vaja. Ai.